Aquí tenim un esquema mental del que hem de tindre en compte quan nosaltres creem un programa per PBL. Podeu veure en aquest quadre els punts que creiem que són centrals a l'hora de dissenyar un problema. Què hem de tindre en compte quan nosaltres creem un problema per PBL? Hem de començar veient el mateix problema, que no sigui un exercici, que sigui una cosa que d'alguna manera estigui obert, que hi hagin diferents solucions, que sigui del món dels alumnes. És una sèrie d'aspectes que facin que el problema sigui realment un problema interessant, divertit, motivador. El segon punt que hem de pensar és l'avaluació. Nosaltres hi podem parlar als alumnes que hi ha diferents maneres d'avaluar. Es tracta de que ells creixin, que aprenguin, que es motivin, tota una sèrie de punts interessants, i això és el que nosaltres els avaluarem. No volem anar a pinyó fixa, és a dir, no sempre farem la mateixa manera de que quan acabi un problema els demanem un resum o els farem una sèrie de preguntes. Volem que l'alumne estigui obert a ser avaluat segons nosaltres li anem sembrant el que és la PBL. Un altre punt hem de veure quins són els objectius centrals del problema. És a dir, ens centrarem en el currículum o, a més del currículum, treballarem molt la motivació i conceptes concrets dintre del problema. O farem una activitat d'aquest problema. Això hem de pensar quan nosaltres generem aquest problema. El quart punt seria veure com utilitzarem el quadre general de PBL. És a dir, el quadre general de PBL parteix de què és el que els alumnes saben, què és el que els alumnes han de saber i quines hipòtesis tenen per resoldre el problema. Aquest esquema hem de veure, hem de tindre clar com nosaltres ho presentarem això als alumnes, com els ajudarem a omplir aquestes 3 columnes d'una taula. Hem de pensar si aquest problema serà una cosa tancada i única o si realment aquest problema es podrà aplicar a molts altres problemes semblants. Un altre punt hem de veure com presentarem, com farem que els alumnes presentin el seu resultat. De quina manera els alumnes han d'entregar la solució que ells donen al problema. I un altre punt important, a vegades hem de partir d'aquest, el punt que té el 10, diguem-ne. Tenim clar que el professor és un acompanyant més que no un professor magistral, és a dir, hem de pensar que hem de cedir el protagonisme als alumnes i que nosaltres hem de ser acompanyants. No hem de ser els que dirigeixen els alumnes. Bé, esperem que això pugui ser interessant, tindre en compte a l'hora de dissenyar un problema. Gràcies.